Doncs hola, molt benvinguda. Jo sóc l'Olga de Pilates en català i avui et porto una nova rutina on treballarem el Pilates més entrenament de força de 10 minutets. Recorda que ja has escalfat i que si tens més estona podràs repetir-la, fer-ne 2 o 3 sèries per un entrenament més complet. Tens vídeos meus també sobre escalfament si necessites idees. Anem a començar. Ens col·locarem amb les cames obertes a l'amplada dels teus malucs o si necessites un palet més. Treballem amb una sola pesa, per tant, pots començar tranquil·lament amb 2 o 3 quilos, per què no? L'agafarem entre les dues mans, espatlles relaxades, coroneta ben llarga cap al cel, estirant la columna i des d'aquí anem a fer squat. Agafo aire i exhalo, flexiono genolls i malucs, esquena llarga, braços estirats endavant. No et moguis, jo em poso de costat perquè puguis veure de perfil. I des d'aquí, molt bé, i 2, 3, porta pes a talons que no s'aixequin, esquena llarga, com si volguessis anar a seure a la cadira o al sofà. I em porto 4, en faré 10, 5, molt bé. Vigila les espatlles, que no vagin pujant cap a orelles. I últimes 3, 2, i última, tu no et moguis, jo me'n vaig cap endavant. Des d'aquí agafo la pesa a prop del meu pit i continuo amb els squats. Baixo i quan pujo elevo un genoll, pesa cap a genoll i baixo i canvio 2, 3, 4, molt bé, i 5 més, i 6, i 7, genoll amunt, 8, 9, i última, 10. Fantàstic! Separo les meves cames, permeto que els dits dels peus i els genolls mirin cap al costat, agafaré la pesa amb la mà dreta i des d'aquí squat lateral, flexiono cama esquerra com si volgués portar la pesa cap al peu contrari, no cal que toqui, torno al centre i canvio i allarga l'altre braç, estirant. Porta la mirada i el pit també cap al costadet, sentint com s'obre el pit, que no es tanqui, molt bé. I en faig 6, 5, 4 i 3 i 2 i una última. I et quedes aquí. Agafes la pesa amb les dues mans i flexiones com si volguessis anar a portar la pesa, que toqués a terra tot el que puguis baixar mantenint esquena llarga. No me'n vull anar cap a terra, això no ho busquem. D'acord? Anem a fer-ne 10, sent el pes dels braços. 1, 2, puja, estira bé cames. 3, 4, molt bé. 5 i 5 més, ben avall. 6, sentint l'obertura també dels teus malucs. 7 i 8, 9 i última, 10. Ja ens quedarem aquí. Pesa al pit i des d'aquí flexiono genolls i treballem des d'aquí, fixa't. Estiro peses endavant, aixeco un taló, torno pes al pit i canvio. Molt bé, alternant. I 3, en farem 10, 4, molt bé, taló amunt, 5, i 6, i 7, i 8, últimes 2, i 10. Fantàstic, amunt. Tornem a posició vertical, tanco cames. Anem a treballar amb la pesa a la mà dreta, braç estirat, sent el pes, mai millor dit, i des d'aquí anem a treballar amb la cama contrària. L'estiro cap al costadet per començar, elevo taló i el que vaig a fer és agafo aire i quan exhalo, mantenint el meu tronc el més estable possible, elevar braç i cama contrària. El que busco evitar és anar-me'n de costat a costat, busco fixar, treballar la connexió
del core. Vinga, agafo aire aquí, posa't la mà aquí, a la panxeta, si t'ajuda, 2, i 3, en farem 8, 4, molt bé, 5, i 6, cama ben estirada, 7, coroneta cap al cel, i 8. Ja em quedo aquí, la mà que tinc lliure, a l'occipital, no aquí la cervical, més amunt. Continuo allargant columna. Agafo aire i des d'aquí simplement em deixo caure, buscant allargar a l'obliqu contrari, mentre que aquest es contreu, i panxeta forta, i torno. Vinga, agafes aire pensant en créixer, quan exhalo faré 2 pulsos, aprofundint aquesta flexió. I torno, i em porto 3, i torno, ja em porto 4, en faré 6, 5, mira com exhalo per la boca, i 6, fantàstic. Anem a treballar amb l'altre costat. Canvio la pesa, estiro cama contrària, començo amb el taló elevat, puc posar-me la mà aquí a la panxeta, agafo aire i exhalo. Estiro cama i braç contrari, buscant aquesta estabilitat central, i em porto 4. Molt bé, i 5, i 6, i 7, i 8, últimes 2, i et quedaràs. I la darrera, em quedo la mà lliure a l'occipital, també buscant que aquest colze, quan m'inclino, vagi a tocar el cel. I 1, i torno. Fixa't que estem inclinant la nostra columna, flexionant-la lateralment, però busco allargar-la. I 3. Notant la feina de la musculatura del core. I 5. I 6. I la última. Fantàstic, molt bé. Des d'aquí ens n'anem ja a treballar a l'estora o al mat. Agafes la pesa amb les 2 mans, agafaré aire i exhalant simplement deixaré que el pes em porti cap a terra, arrodonint la columna, baixant vèrtebra a vèrtebra. Quan ja no pugui més flexionar els genolls, deixarem la pesa, mans a terra, i de genolls te'n vas cap a terra. Començarem treballant amb la manuella, la pesa a la mà dreta, però primer anem a fer la quadrupèdia correctament, genolls sota de malucs, és a dir, que no estiguem aquí, i canells sota d'espatlles, prem al terra. Amb força, separa escàpules i continua allargant la teva columna. Des d'aquí agafaràs la pesa amb la mà dreta i fixa't, ara agafo aire, em preparo i quan exhalo estiro braç dret, cama esquerra, intentant evitar que li passi res al meu tronc, d'acord? I torno. Vinga, anem a fer 8 aquí. I 1, agafo aire quieta, exhalo, estiro. I 2. I 3, controla espatlles també. 4, exhalo, malic cap a columna 5. I 6, últimes 2. I última. Molt bé. Descansem. Relo just per passar la pesa a l'altre costat, revisar la meva quadrupèdia, em preparo, agafo aire, exhalo, estiro, i 1, 2, 3, 4, i 5, i 6, i 7, i última, i 8. Deixa la pesa entremig de les teves mans i des d'aquí allargues una cama i l'altra a la teva planxa, d'acord? La planxa no és un triangle, ni deixo que em pengi, que la pelvis vagi cap a terra. Des d'aquí separa una miqueta els teus peus. Si necessites més estabilitat, el que vaig a fer és agafar la pesa amb la mà dreta, me l'emporto cap a baix, cap al centre. Torno a la planxa i torno a buscar la pesa, la torno a davant. Molt bé, em porto 2. Vaig alternant. 3, recorda la teva planxa. 4. I 5, molt bé. I 6, vinga, anem a 10. I 7.
recullo pes endavant, 8, i torno, 9, i torno, 10, anem a fer una última i acabo amb la pesa entre els meus peus, genolls a terra. I fixa't, des d'aquí com s'han quedat els genolls, no els tinc a sota els malucs. Ara els tinc separats. El que sí que conservo és canells a sota d'espatlles. Des d'aquí, si vols, eleva els peus de terra. Anem a fer flexions. Mira, agafo aire i exhalo, flexiono colzes a propet del cos, apropo el pit a terra i premo el terra per separar-me. Anem a fer-ne 6. No baixo amb la panxa ni amb el cap. Intento continuar mantenint una columna neutra, és a dir, que no m'hi passi res, tampoc a la zona dorsal. Si vols, pots creuar els peus. Agafo aire i exhalo, baixo. I 1, torno, separo escàpules a dalt. 2. Molt bé. 3, vinga, que ja acabem. Ens queden un parell més d'exercicis. 2 flexions més. I última. I me'n vaig portar maluc cap a talons. I m'estiro un momentet. Fantàstic. Vinga, noies, des d'aquí recuperem la pesa. Me'n vaig cap endavant. Creuo cames, vaig a seure. Molt bé, cames cap endavant. Anem a buscar els isquionets, els ossets que tinc aquí, que els noti clavats a terra per començar, per construir la meva postura. Les cames paral·leles. Flexiona els genolls tot el que necessitis fins que continuïs, fins que no perdis la connexió dels isquis. I vigilarem que les cames no se'ns obrin, d'acord? Llavors, cames ben fortes. Agafo la meva pesa. Començo aquí, amb la pesa a prop del cos, i el primer que faré és estiro braços amunt, agafo aire, i quan exhalo, a mesura que vaig baixant braços, porto panxeta endintre, cargolo la meva columna lumbar, i em quedo aquí. Molt bé, i torno endavant. Molt bé, torno a recuperar connexió amb isquis a terra. Agafo aire, estiro braços, exhalo, rodo, com si rodés la meva pelvis a terra. Atenció a les cames, que es mantinguin fortes. Pots clavar talons, que t'ajudarà. Agafo aire aquí, exhalo, rodo endarrere, panxeta endintre, i torno. Em vaig a fer 3 més. Esquena rodoneta. Torno, allargo columna, exhalo, esquena rodoneta, mirada entre els peus, i última. Queda't aquí. Apropa la pesa un momentet, i el que anem a fer és ajuntar una miqueta més les cames. Si vols, si t'ajuda, posar els peus en punta per fer contrapès. Des d'aquí estiro braços i el que faré és elevo una miqueta cama dreta, roto. I ojo, aquestes espatlles a baix. Torno al centre i canvio. 2. 3. Molt bé. Ara sí que és l'últim exercici. 4. En farem 10. I 5. I 6. I 7. I 8. I 9. I última. I 10. I si vols, baixa rodonet cap a terra. T'estires aquí, fantàstic, i des d'aquí, si vas bé de temps, pots fer 2 o 3 vegades tot l'exercici per un entrenament més complet, i quan acabis, recorda estirar i relaxar-te. Moltes gràcies.